l'agafarem. D'acord? Aleix, després de Pets, amb quina podem continuar? Una cançó que dedicarem a tots els oients. Sí? Sí, d'un grup que segurament coneixes. Segur. Segur. Segurament, home, clar. Ara, no ho sé. Òbviament. No ho sé. Si l'he preparat jo, el programa és que el conec. Sí, l'has posat. Sí. Pues per això. Sí, no sé si el coneixes. Doncs digues. Com que digues? Jo no sé quina cançó és, Aleix, no me l'has dit. Sense por només abraça'm, tan simple i misteriós com sentir el teu calor. Per mi ho és tot. Abraça'm, que jo vull ser el primer que visqui amb tu aquest moment per sempre més. Abraça'm per un instant etern, tu fes com si fos l'últim dia que m'estimes. Abraça'm i fes-ho intensament, només abraça'm, sentint les teves mans que ara ho envolten tot per un sol cop. Abraça'm i que s'aturi el temps, només abraça'm, per viure aquests segons jo et regalo el món, t'ho dono tot. Abraça'm i jo vull ser el primer que visqui amb tu aquest moment per sempre més. Abraça'm per un instant etern, tu fes com si fos l'últim dia que m'estimes. Radio Star, la cultural de Terrassa. 100.5. Bé, família, aquí passant 7 minuts de les 7 de la tarda, aquí a Radio Star Terrassa 100.5 FM i www.radiostarterrassa.com. Ara ja us oferirem l'entrevista dels Pets que vam gravar el divendres passat. D'acord? És a dir, començarem a l'Eix amb la cançó Bombolles per inicialitzar l'entrevista. Ok. I res, i escolteu-la, disfruteu al màxim, passeu-vos-ho bomba i després reanudem i enganxarem i comentarem, d'acord? Doncs vinga, fins ara, estimats oients, a disfrutar de l'entrevista dels Pets. Des del fons del mar, colgat de blau, respiro amb aire teu, i quan vull parlar fabrico a raig bombolles d'aigua neu.
és tan esquer. Vull repartir prospectes a la gent que no ho entén. I tot i el cor de veus que ens colguen de retrets, faré com si plogués, fent sempre coses noves, beure vi, menjar deshores, de curar-me el cap amb 1000 cançons. Des del blanc del cel m'espolso el gel que em creix a sota dels peus, i en un reservat t'escric postals i et llevo en els segells. Lluís, vosaltres naixeu el 1985 a Constantí, veritat? Vaig néixer abans, però musicalment sí. Musicalment parlant, els Pets, pròpiament dit, vosaltres, o sigui, de quina generació sou? Dels 65? 63. Dels 63. Tots tres. Tots tres sou de la mateixa De edat. la mateixa edat, del mateix barri i el mateix poble. Llavors és quan, el 1985, devíeu tindre els vostres 16, 17, 18? No, ja teníem 22 anys, érem una mica granadets ja. I Sí. éreu fets, no? Sí, però bueno, Joan tocava la bateria ja feia temps que la tocava, perquè son pare era bateria, Vale. una orquestra, i els que no érem músics érem el Falin i jo, i ens vam enredar tots plegats i vam començar a tocar. És a dir, que el Joan us va introduir a vosaltres dos, per dir-ho d'una manera, dintre els Pets. No ben bé. El Joan tocava amb una bateria i llavors jo vaig formar un grup amb un amic meu que es deia Condons Adulterats, el grup. Condons adulterats. Vale. Bueno, sempre he tingut molt de gust amb els noms. Sí. És una cosa Sí. que sempre que la tenim. Han sigut més aviat tots. Sí, amb molt de gust. I llavors vam buscar un bateria i el bateria de la colla doncs era Joan i vam anar a enredar-lo. I ell va dir, d'acord, jo entro al grup sempre i quan busquem un baixista. Vale. I llavors és quan vau fer el Falling Cáceres. Vale. Escolta, Ni, et volia preguntar, penses de que els grups que ara mateix, per exemple, quan el 85, 90, estava vosaltres, estava el Sound, hi havia una moguda catalana de grups, penseu que estan tornant a renéixer? O sigui, perquè et sembla ser que ara comença una altra vegada a sonar molt música en català, no? Blaumut, vosaltres, el retorn d'alguns dels components de Sant Traït, com ho veus? Bé, molt bé, jo molt content de que hi hagi música en català. Sí, ara hi ha una nova fornada de pop de molta qualitat, crec que és una segona revifalla i ben contents que n'estem. En tants d'anys treballant és molt difícil de mantenir-se en aquest món de la música, portant ja quasi bé 30 anys. Què n'en recordes d'aquests començaments? Què et porta de records a la ment ara mateix? Home, recordo que teníem molt de morro i que tocàvem molt malament. I no sóc molt nostàlgic amb els Pets, perquè crec que amb els anys n'hem après. I si ara escolto el que fèiem al principi i el que fem ara, em quedo més amb el que fem ara que no pas abans. Abans tenia un component molt divertit, molt lúdic, molt de gent jove que anava a passar-s'ho bé, però quan escolto els concerts... Sí, bàsicament l'humor era la base del vostre grup, no? Sí, l'humor i la reivindicació. I la reivindicació, que ara la reivindicació l'heu deixat una miqueta de banda, no? Per lo que Saps què veig. passa? Que portem tant avantatge de reivindicació, portem tants anys fent-la, que Deixeu ja, o sigui, suposo d'altres grups que... ara els hi toca als altres. Nosaltres ja fa molts anys que la fem. Vale. Bueno, llavors, aquest any és quan heu tret el nou disc de l'Àrea Petita. Sí. Per què us baseu en aquest nom? Què us ha fet triar el nom d'Àrea Petita per aquest single? Bueno, per aquest disc. Doncs deu ser que sóc molt futbolero jo i feia temps que tenia al cap de fer un símil futbolístic amb un disc i me va agradar la idea de l'Àrea Petita perquè és una zona del camp en què passen les coses molt importants i en canvi és molt minúscula i m'agradava aquesta idea de que és el lloc on has de fer gol, on has de rematar, on has de defensar, on t'has de definir. I la idea del disc també era aquesta, definir-nos una mica, arriscar, no especular, i diguem-ne que
la vida és molt llarga, però sempre hi ha moments petits, molt privats, en els quals t'has de mullar, i aquesta és la idea. És un moment ara d'arriscar-se discogràficament, és un moment difícil el que està travessant tot el món. En això que estàs dient de l'àrea petita és una aposta, no?, de risc, no?, perquè suposo que el so dels pets ha canviat en alguna cosa, suposo, en aquests anys. Sí, cada disc és una aposta de risc, perquè quan hi en portes molts, cada cop corres més el risc de fer un disc que sigui el mateix que l'anterior, que fer una cançó que soni molt a una que has fet. Quan cada cançó que fas és una cançó menys que pots fer, i això és una cosa que has de tenir molt al cap. Llavors, cada disc crec jo que s'ha de plantejar com si fos una cosa molt, molt, molt revolucionària, sabent que al final acabarà sonant a tu igualment. Qui s'encarrega d'escriure les lletres d'aquest últim disc, per exemple? Doncs les lletres les he fet totes jo i Joan n'ha fet una. I la producció del disc? L'ha fet el Raúl Fernández Refri. Llavors, una pregunta, què heu fet durant aquests 3 anys, que algun projecte o cosa des de l'últim disc, o sigui, des de l'àrea petita fins a l'últim disc que vau treure, aquest temps, aquesta petita transició? Què ha passat en els pets? Què ha passat? Doncs han passat moltes coses, han viscut, i durant 3 anys passen moltes coses. El que passa és que no traguem disc no vol dir que no treballem. Hem estat girant el Fràgil, vam fer després una gira de 25 anys i després hem treballat ja el disc nou. I sobre la gira esteu contents al començament de gira? Perquè vau començar a Manresa, no? Sí. Perquè clar, jo sóc manresana, vale? I per això, i vau començar l'Estroika de Manresa. Sí. Llavors, o sigui, esteu contents, o sigui... Estem molt contents. El públic respon bé, no? Suposo. Sí, perquè a més és un disc que l'única manera d'aconseguir-lo és a través de plataformes digitals de pagament o comprant el disc físicament. És una aposta que hem fet conscient i llavors això que fa és que la gent no tingui opció de sentir-lo gratuïtament, i això era un risc també, perquè corríem el risc de que la gent no se sapigués les cançons, i quan hem tocat des del primer concert veiem que la gent se la sap. A més, el disc està venent molt bé, això sí que ho sabem, portem un mes i mig a la llista de més venguts d'Espanya. Si tenint en compte que a Espanya no en venem ni un, doncs té molt de mèrit. Això és un bon inici, sí. I pot ser que Bombolles sigui un hàndicap? Perquè no sé, aquesta cançó té una coseta, o sigui, té algo que fa que cridi el disc. No, això no és un hàndicap, no? Això és bo. Això és bo, no? Un bon reclam, no? Sí. Perquè, no sé, què té Bombolles? O sigui, que sigui el single, no? Per dir-ho d'una manera. Ho diu, que és una cançó que els hi dona molt de bon rotllo, molta alegria. Aquesta era la idea una mica, no? Que fos una cançó molt... que tingués un punt alegre. I he gosat a fer veus i tot, o sigui, imagina't, no? Que és una... Estava parlant del començament de gira allà a Manresa. Penses que el públic que us segueix és un públic de generació? Sí, perquè n'hi ha gent que des dels 90 us està seguint. Crec que el públic dels Pets és un públic molt variat. Hi ha gent que s'ha fet gran amb nosaltres i altres que s'han apuntat ja sigui al Bon Dia o a XL. Hi ha una barreja de tot, veiem edats molt diferents i nens molt petits també. Els concerts que fem de tardes de teatres hi ha molta canalla petita i ens fa molta il·lusió, a nosaltres no ens fa angúnia que vingui a veure'ns gent petita ni gent gran. Escolta'm, d'aquest últim disc, en quin tema et quedaries? Aquest és el meu nen petit, és el que més m'agrada. O sigui, quina és la teva cançó preferida d'aquest últim disc? La que dona títol al disc, l'àrea petita, m'agrada perquè té moments molt tranquils, moments molt estripats, té una barreja de tot, i la lletra a mi trobo que és de les lletres que més m'agrada. Llavors, després de lo que és la gira en si que teniu prevista i tot, teniu previst de tocar en festes majors o... Sí, la idea és fer una gira d'hivern de sales i teatres, i l'any que ve, a partir de l'abril, empalmar-la ja amb gira de festes majors i llocs més oberts. Molt bé. Llavors, sobre el tema del Joan Reig, què tal el projecte que té de refugi?
Clar, això potser se li hauria de demanar amb ell, no? Personalment. Però vaja, sembla ser que va molt bé, està fent el viatge a Ítaca i està tenint molts És concerts. aquí on em referia, amb el tema... Està funcionant molt bé i ell n'està molt content. I sobre la salut, com estem, Lluís? Estem recuperats? Estic una mica fònic avui, constipat. Jo sempre tinc alguna cosa. És que en aquest temps que fa... Aquest temps m'ha matat, sí. Avui estic patint per veure si m'aguanta la veu tot el concert perquè estic bastant afònic. Però bé, me trobo bé, molt content. Ens vas amoïnar, Ens vas amoïnar, ens vas fer un susto i no, això no, Jo també em vaig amoïnar una mica. Sí, no? Escolta, la gent que avui vingui a veure, encara que el programa s'emetrà aquest diumenge, el concert és avui divendres, 15 de novembre, què es trobarà la gent que vingui aquí a Factoria d'Arts a retrobar-vos en els pets? Doncs escoltarà uns pets molt actuals, no gens nostàlgics, amb cançons dels últims discos, sobretot en broma diem que són els pets del segle XXI, perquè són cançons dels discos que hem tret a partir del 2000, però hi ha alguna clocada d'ull als principis. Però vaja, com que venim d'unes gires molt nostàlgiques, volíem fer un repertori molt actual. Llavors, l'estat de canvi de productor, que és el refré, què tal? Com ha anat aquest canvi de productor? Molt bé. Molt bé, jo crec que el Raül és el principal culpable de que el disc soni tan bé, perquè s'hi ha implicat molt, a més hi ha tocat, ell ha fet de guitarrista, ha fet de teclista, ha fet de tot una mica, de pare espiritual. Crec que és una experiència molt maca haver treballat amb ell i esperarem repetir-la. Vale, perfecte. Escolta, Lluís, ja per últim, com portes el tema de les redes socials? El Facebook, el Twitter, és una manera molt directa, no?, d'estar en contacte amb el vostre públic. Ets una persona que estigui molt connectada o això ho deixes per a... El Facebook el porto jo personalment. El Facebook dels Pets Oficial el porto jo i reconec que estic bastant enganxat. Però també estic enganxat perquè no tinc perfil propi ni tinc Twitter. Només tinc el Facebook dels pets i amb això ja en tinc prou, no perquè no m'interessi, sinó pel contrari, perquè jo sóc bastant obsessiu i em vaig fer un Twitter, vaig estar una temporada i m'hi vaig enganxar molt i no tinc temps per enganxar-me a tantes coses, necessito tenir temps per mi. Llavors vaig decidir treure'm del Twitter i enfocar-me només amb el Facebook dels pets i ja està. Però sí, és una eina brutal, és una eina que arriba, crec que som ara 35.000 seguidors, o sigui que amb això va molt bé. Quin és el futur més immediat dels pets? Parlaves d'aquesta gira, però ara mateix és presentar aquest disc, treballar aquest disc, estem fent promoció del disc encara i no volem ni pensar en fer un altre disc perquè encara m'estic recuperant d'aquest. Llavors, quins concerts hi ha pròxims després d'aquest aquí a la sala? No dolent amb les dates, però crec que la setmana que ve demà anem a Girona, la setmana que ve anem a Olesa de Montserrat, el següent a Valls, després tenim Barcelona i crec que anem a Verges abans d'anar... Baix Empordà. Sí. I en principi aquests són els que me'n recordo. Aquests són els més... Molta gent que sintonitza la nostra ràdio es pregunta: els pets estaran actuant a la festa major d'aquest proper 2014 aquí a Terrassa? Home, això seria fantàstic, però no depèn de nosaltres. Si depèn de nosaltres ja et dic ara que sí. A més tenim molt bon record de Terrassa, perquè vam estar... Hem tocat, hem fet concerts molt macos i a part vam estar preparant una gira aquí, justament a Terrassa. Recordo que vam estar 15 dies i vam estar molt bé. Doncs Lluís... Sempre queden preguntes. Doncs Lluís Gavaldà, dels Pets, gràcies per estar amb nosaltres a Avui en Català, a Radio Star Terrassa, i moltíssima sort en aquest llançament d'aquest nou disc i aquesta gira. Moltes gràcies a tothom i fins aviat. Fins aviat. Que t'estimo del dret i al revés, que he perdut les ulleres al tren, que si mires així vull 2 tasses de caldo. Segons els estudis d'un senyor molt savi, som el que estimem. Tens un bigotet de vida amb una llavi. Bé, família, doncs ja heu pogut veure, ja ho podeu haver sentit, ja ho heu
pogut disfrutar d'aquesta entrevista dels Pets que hem tingut aquí. No en directe, sinó gravada, però bueno, ja és molt. Lo important aquí és de que puguem fer entrevistes i que vosaltres les pugueu disfrutar i us pugueu enterar de tota la vida musical que hi ha a l'actualitat aquí a Catalunya, aquí a casa nostra. I bé, res, Aleix, ja ho has vist. Bueno, ho he sentit molt bé, molt interessant. El Gavaldà sempre és interessant. El Gavaldà és un gran artista, és un gran crac i un gran home. Sí. I res, donar-li les gràcies. El conec una mica més gràcies a aquesta entrevista. Exacte. I li podem donar les gràcies perquè va ser molt assequible. I també donar les gràcies a l'Andrés, que ens va ajudar molt. Exacte, sense l'Andrés no ho hauríem pogut fer. Exacte. Sense l'Andrés Torres no ho hauríem pogut fer. Andrés, gràcies, maco. Un petó superfort. Bueno, pues canviem de registre ja, no, Aleix? Ara ja ens desviem i anem amb els Amélie, què et sembla? Vale. Podríem anar amb els Amélie i la seva cançó titulada, m'ho dius? No vull perdre'm res de tu. Pues vinga, no vull perdre'm res de tu, dels Amélie, per tots vosaltres. Puc estar despert dins la matinada, tot mirant el teu somriure, mentre dorms entre els meus braços, mentre estàs somiant lluny d'aquesta terra. Vull parar, amor meu, el temps eternament, i cada moment amb tu és un tresor immens. No vull tancar els meus ulls, no vull deixar escapar cap moment amb tu, i no vull perdre'm res de tu, perquè quan jo somio amb tu, els somnis sempre estan traïdors i t'enyor tant, que no vull perdre'm res de tu. Sento el teu batec ben a prop del meu pit. Em pregunto pels teus somnis, si potser quan veus en ells i miro els teus ulls donant gràcies al cel. Només vull estar amb tu en aquest moment sempre, per sempre, per sempre. No vull perdre'm res de tu, perquè quan jo somio amb tu, els somnis sempre estan traïdors i t'enyor tant, que no vull perdre'm res de tu. No vull perdre quan somrius, no vull perdre els teus petons, només vull estar aquí amb tu, amor, sempre amb tu. Res de tu, perquè quan jo somio amb tu, els somnis sempre estan traïdors i t'enyor tant, que no vull perdre'm res de tu. No vull tancar els meus ulls, no vull deixar escapar cap moment amb tu, i no vull perdre'm res de tu. No vull tancar els meus ulls, no vull deixar escapar cap moment amb tu, i no vull perdre'm res de tu. Radio, radio, oh, oh.
está en 100.5 FM. Ameli, no vull perdre'm res de Molt tu. xula la cançó, eh? És algo preciós, és una Sí, versió és una versió d'Aerosmith. d'Aerosmith, sí.